Passant 6 minuts de les 11 del matí, els ajuntaments de Calella, Pineda i Malgrat s'uneixen en 4 projectes innovadors per optar als fons europeus Next Generation. Aquests fons, provats pel Consell Europeu, tenen com a finalitat contribuir a la reconstrucció dels membres de la Unió Europea, reparant els efectes econòmics, socials i sanitaris derivats de la pandèmia de la Covid i alhora impulsar la transició ecològica i digital dels països de la Unió Europea. Estan dotats en 750.000 milions d'euros que es desemborsaran als estats membres durant el període 21-26. A Espanya tenim entès que n'hi arribaran 140.000 milions d'euros. Una iniciativa intermunicipal que també compta amb la Corporació de Salut del Maresme i la Selva. Saludem a aquesta hora al matí a l'alcaldessa de Calella, Montserrat Candini. Senyora Candini, què tal? Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Bon dia, alcaldessa. Volen poder tenir accés a aquests diners per fer què, senyora Candini? Efectivament, nosaltres el que volem és de tenir les possibilitats i les oportunitats que ens ofereixen aquests fons, no? Per fer què? Bé, basat sobretot en els eixos de treball als quals demana la pròpia Unió Europea. Sobretot hi ha dos pilars importants. El primer pilar és el de la sostenibilitat i el segon pilar és el de la digitalització. Com transformem, com preparem les nostres ciutats en aquest segle XXI amb aquests dos eixos, no? Doncs és evident que amb projectes de rehabilitació energètica i sostenible, amb projectes com la creació de dipòsits d'estacionament de vehicles digitalitzats, la rehabilitació energètica d'edificis, la transició digital també de projectes com, lògicament, tota la digitalització de l'administració, del sector sanitari, d'empreses privades. Quan parlem de sostenibilitat vol dir això també, quan parlem d'eficiència energètica, i també vol dir, per exemple, la mobilitat, no?, amb la millora de la qualitat ambiental urbana, etcètera. Tot un seguit de, diguem, de projectes que hem d'avaluar, valorar, i quins són aquells que l'anàlisi per part de cada municipi coincideix amb els altres municipis per poder fer, diguem, un projecte comú i intermunicipal, perquè això, a ulls de la Unió Europea, sempre tot allò que afecti a més gran part del territori, amb un mateix objectiu, amb un mateix projecte, tot això sempre és molt més ben valorat. Mm-hmm. Han quantificat, senyora Candini, aquest projecte tècnic que ha fet un comitè tècnic que s'ha creat, doncs, amb motiu d'aquesta demanda d'aquests diners, han quantificat amb quants diners necessiten per poder-lo tirar endavant? Estem treballant amb aquesta línia, no ens podem anticipar encara. El que hem d'identificar exactament quins són els projectes més interessants, quins són els que realment tenen prou, diguem, contingut i prou sòlids per fer un molt bon projecte, doncs, de cara a la Unió Europea, i per acabar de definir això, doncs, hem de fer tot aquest treball que, bàsicament, doncs, la creació d'aquest comitè tècnic per part de les diferents persones que representen els diferents municipis, en bona mesura és el seu treball. Mm. I a partir d'aquí, quan ho tinguem tot clarament identificat, quins són els projectes prioritzats, podrem dir exactament de quina quantitat de diners estem parlant. I per què en Pineda i en Malgrat? I què hi té a veure aquí, en aquest cas, la Corporació de Salut del Maresme i la Selva? Bé, la Corporació de Salut de la Selva i el Maresme ja ens van convocar, doncs, dies enrere també, perquè lògicament això també va a tot tipus d'institucions, no? I ells també ens van explicar com, lògicament, una corporació que abarca diferents municipis, quin era el seu projecte. I per tant, quan nosaltres vam començar a treballar doncs, en Pineda i Malgrat, que per cert Santa Susana també s'incorpora, doncs la mateixa corporació també va dir: nosaltres també volem saber una miqueta cap a on aneu vosaltres, per també explicar-vos nosaltres quin és el projecte que tenim i què és el que també volem presentar. Tot allò que siguem capaços de poder-ho presentar com un paquet global, que el que és, perquè, miri, la gestió intel·ligent del territori no té fronteres. Si això, amb aquests dos pilars de sostenibilitat i de digitalització, encara menys, i encara menys amb el segle XXI. Si som capaços de presentar projectes comuns que ens beneficien de manera individualitzada com a municipi, però que ho presentem globalment, i a més la corporació, que és la primera instància des del punt de vista de la salut pública, que també
doncs lògicament forma part dels nostres, diguem-ne, de les nostres polítiques, i també cadascun dels nostres municipis també aportem perquè pugui funcionar. De ben segur que el projecte global serà el suficientment sòlid com perquè es pugui ser ben vist per part de la Unió Europea. Entenc, alcaldessa, que si això acaba sent, serien projectes mancomunats? És a dir, seria un servei, en aquest cas, que donarien les Calella, Pineda, Malgrat i Santa Susana en comú, per exemple, amb aquest dipòsit d'estacionament de vehicles digitalitzats. Ho dic perquè la gent ens entengui. Parlaríem d'un dipòsit mancomunat amb les quatre poblacions? Tot allò que pugui ser mancomunat serà mancomunat. No tots els projectes que es presentaran seran mancomunats, perquè respondran també a necessitats prioritàries per cada una dels diferents municipis, però que alhora també són necessitats que tenen altres municipis, però que no passa per mancomunar. Però aquest exemple que vostè em posa, efectivament, és un exemple que si finalment hi ha tots els elements com perquè pugui ser, que jo crec que sí, en tot cas serà un exemple clar de mancomunar. Uh-huh. També, dins les propostes que ha fet aquest comitè tècnic Next Generation, que compta amb la representació de tots els agents implicats, hi ha també aquesta xarxa de carrils bici interurbana de la que tant s'ha parlat, no? Aleshores, entenem que això sí que seria una cosa mancomunada, no?, que uniria totes les poblacions. Efectivament, aquesta xarxa el que faria seria cosir tot el territori des d'aquest punt de vista de sostenibilitat que representa aquesta xarxa de carril bici, no? I això moltes vegades s'ha treballat de manera molt individualitzada, de manera segregada per part dels municipis, i ara tenim l'oportunitat de recosir el territori amb una mesura tan sostenible i tan, diguem-ne, tan integradora i tan respectuosa amb el territori com pugui ser el carril bici. És un fons dotat amb 750.000 milions d'euros que es desembolsaran als estats membres entre el 21 i el 26. A Espanya n'hi toquen 140.000. Quina serà la via, alcaldessa? La via és Espanya, Espanya-Catalunya, Catalunya-Ajuntaments? Serà tot allò que a nosaltres ens pugui semblar que sigui el més eficaç per tenir el millor retorn. És a dir, lògicament el govern de Catalunya, i si hem d'anar a explicar els nostres projectes a Madrid, anirem a explicar els nostres projectes a Madrid. Avui, ja per acabar, alcaldessa, avui que hi ha ple, el tema dels Next Generations doncs també seran presents en aquesta sessió plenària, proposta dels comuns, no?, que demanen també suport financer als Next Generation per al tema de la millora urbana del carrer Jubar. És a dir, que veiem que els Next Generations són molt transversals, no?, que aglutinen moltes sensibilitats diferents. Jo em sembla que hi ha dues mocions, eh? Una per part de comuns i l'altra per part correcte, de ciutadans. Sí. Ho dic per ser justos. Sí, eh? Sí, correcte. Quan s'expliquen les coses, val. Doncs, sí, evidentment, nosaltres ja ho hem dit, ja ho estem treballant amb la Diputació, amb el Govern de la Generalitat, tot allò, el projecte nostre que vam portar des del minut zero de què és, com som capaços de transformar en habitatges la rehabilitació de locals, és a dir, que això forma part de la nostra priorització absoluta pel que fa a donar sortida amb el carrer Jubara i que es pugui dinamitzar. Sí, dins del conjunt dels projectes hi ha un element que també ens pugui ajudar amb allò que nosaltres ja estem treballant, efectivament, benvingut sigui, eh? Però en tot cas, el que hem de garantir molt, no és la dispersió d'idees, sinó la presentació de projectes sòlids i que responguin de debò al que ens demana per part de Brussel·les, que és sobretot aquests dos eixos, sobretot, de sostenibilitat i digitalització. Mm-hmm. Quin és el timing amb el que treballen, alcaldessa? Ara tenen ja el comitè, doncs ha redactat aquesta sèrie de qüestions. Ara quin és el proper pas? Ens agradaria poder respondre a aquesta pregunta que vostè fa, però és que justament és la pregunta que nosaltres fem tant al govern de la Generalitat com al govern de Madrid. Tothom en parla de Next Generation, però a l'hora de la veritat, diguem, un calendari claríssim no existeix. Hi ha moltes reunions, hi ha moltes cimeres bilaterals i multilaterals, però un calendari clar, que és el que demanem per part dels ajuntaments, jo, si em permet, com a vicepresidenta de la Federació Catalana de Municipis, ho hem demanat d'una manera reiterada, perquè és evident que per part dels ajuntaments, de tots els ajuntaments, ens interessa tenir el calendari clar, claríssim, no? I nosaltres ja anem treballant, però una miqueta, doncs, a palpentes, perquè no tenim
un calendari clar, i en aquest sentit aprofito l'avinentesa per demanar-ho, no? Demanar-ho de manera molt clara també tant al govern de Catalunya com al govern espanyol. Molt bé, alcaldessa, doncs una vegada més gràcies per entrar a la ciutat a explicar-ho. Que tingui un bon dia. Gràcies, senyora Gandini. A vosaltres per tenir l'oportunitat. Gràcies. Gràcies, bon dia.